Caldes de Malavella es prepara per viure una nova edició de l'Aplec Tradicional de Sant Sebastià aquest dissabte 17 de gener. Una jornada que combinarà devoció, cultura popular i convivència a l'ermita del Sant, al veïnat de Baix, gràcies a la implicació de diverses entitats del municipi. El mes de gener sempre hi ha una cita amb Sant Sebastià. Sant Sebastià és una ermita de Caldes de Malavella, malgrat que com que estem a la comarca de la Selva, per molt Sant Sebastià és el Pelegrí de Tossa, que també forma part de la tradició de Caldes perquè passa pel terme municipal de Caldes i de fet el molí de la Selva, el molí de Can Poc, és on passa per la passera que travessa la riera i allà es fa el recompte oficial d'homes, dones, homes descalços i dones descalces. Per tant, la tradició de Sant Sebastià per veïnatge amb Tossa de Mar i amb Santa Coloma de Farners a Caldes és important i també pel fet que tenim la nostra pròpia ermita de Sant Sebastià on hi fem l'aplec. Des de fa uns anys recuperada sempre mirem de posar-la el dissabte més proper al dia de Sant Sebastià perquè la gent hi pugui anar i amb l'agrupació de sardanistes que són els que l'alma mater fem una missa i després una ballada de sardanes en aquell paratge que per tota la gent de Caldes té molt de significat i on tothom hi està convidat a venir i a participar d'aquest aplec, que és una aplec petita de Caldes de Malavella però molt autèntica. L'aplec s'iniciarà a 2:10 del matí amb la caminada des de la plaça de l'Església. Seguirà amb la benvinguda a 2:15, la missa solemne a les 11 i cap al migdia amb sardanes i el ball de l'Hereu Riera, mentre que el servei gratuït de llançadora funcionarà des de 2:15 fins al final de la jornada. Molt bé.